Hem vingut de visita al Teatre del Raval i som ara mateix amb la seva directora, amb l'Empar López. Moltíssimes gràcies. Hola, què tal? Hem vingut a casa teva, estem en un raconet del teatre. Abans que comenci la funció, una funció molt especial que arriba al Teatre del Raval en un moment molt maco també per aquest teatre. Però anem per parts. Anem a parlar primer d'aquesta funció, aquesta dona que arriba al vostre escenari. Presenta'ns-la tu mateixa. Sí, La dona de negre és una obra que està feta ve d'una novel·la de la Susan Hill i està adaptada al teatre per Esteban Mallatrat i em sembla una obra mestra, sincerament. Crec que és un estudi magistral d'il·lusions, d'atmosferes i de misteri teatrals que jo crec que l'espectador entrarà no dins de la por terrorífica ni molt menys, però sí dintre de la inquietud, del misteri, de les sensacions. M'encanta, crec que és un regal tant per un director com per un actor. Podríem dir d'aquesta funció que és, si mirem el seu currículum al llarg del món, perquè és una funció que s'ha fet en molts països, que és una d'aquelles grans obres que han tingut alguna cosa, que han enganxat en el públic, que molts països porten ja dècades fent-se ininterrompudament. Sí, mira, a Londres fa 28 anys que la fan. Mèxic em sembla que són 23. Sí, esclar, és teatre dins del teatre. I és una comunió entre el públic i l'actor. O sigui, han de ser molt generosos els dos perquè s'han d'abraçar. És a dir, l'actor ha d'aconseguir que el públic imagini aquesta història. I això és molt maco, perquè, clar, és com quan llegeixes una novel·la, que tu imagines tot el que passa. Quan veus una pel·lícula igual et decepciones, però en una novel·la hi ha una gran riquesa intel·lectual i d'imaginació. I aquesta obra jo crec que té el mateix. I l'actor ha d'aconseguir això, portar l'espectador per on vol. Llavors el càsting no deu haver estat fàcil? O potser tenies els dos únics papers de la funció, els tenies molt clars? Jo tinc també el plaer de tenir aquesta obra fa 18 anys que Emilio Gutiérrez Cava la va portar als escenaris i l'actor que feia el paper del noi jove, en Carlos Vicente, doncs tinc el plaer que ara fa el paper de l'home gran. I llavors tinc el Gerard Clavell, que és un actor, segurament serà un actor revelació, perquè és un noi jove, però estan fent realment un tàndem magnífic. Sí, de fet és complicat. Jo penso que els èxits dels muntatges normalment és el càsting. És el càsting dels actors. Tu has sabut trobar dos bons actors que es ficaran cadascú en quins papers, que els toca, quin rol juguen cadascú. Jo explicaré una mica només la història, perquè crec que no desvetllaré res, perquè té un final molt especial. Però això és la història d'un advocat que viu una història, un succés de la seva vida molt traumàtic i que des de llavors és un home que està destruït, diguem, i ell busca un escenari, un teatre abandonat, que no es fa servir, i lloga un actor perquè l'ajudi, d'alguna manera, a reviure aquest succés que va ser tan traumàtic a la seva vida. Perquè ell creu que és com si fes un exorcisme i deslliurar-se d'aquesta cosa tan terrible. I per això et dic que és el teatre dins del teatre. No hi ha pràcticament escenografia i ells van construint amb res tota la història. Això és que és magnífic. Potser algú pensarà, mira, són tan modestos al Teatre del Raval que no tenen ni escenografia, no? No. És que amb res ells van construint la seva història. I aleshores, què passa? Doncs que el rol canvia, el que és l'actor o el director que l'ajuda es transforma amb ell, amb l'advocat aquest, i llavors ell, l'advocat, aquest senyor, fa tots els personatges que tenen a veure amb aquesta història. O sigui, ells fan tota la història i hi ha molts personatges, que imagina't. És un gran repte actoral, llavors. Sí, mira, és un repte actoral i un repte de direcció. Jo t'he de dir que
a vegades penso, però per què em poso en aquests lius, no? Per què no agafes una cosa? Però bueno, aquesta és la màgia, no? És el repte. I ens ha costat molt, hem treballat molt, estem molt contents i molt orgullosos de la feina que hem fet. No és una obra per tots els públics, perquè poder de vegades s'ha d'escoltar molt la història. S'ha d'escoltar molt la història i s'ha de voler entrar en la història i això, i participar, perquè pensa que hi ha una part de l'obra que es fa platea. Llavors, el públic hi ha vegades que hi és i hi ha moltes vegades que el públic desapareix, que no hi és. Per tant, té una màgia que penso que és la gràcia. Pel que estàs explicant hi ha un paral·lelisme amb aquells llibres de misteri que necessites llegir-los amb calma, emparant molta atenció, mirant cada línia, estudiant-la per acabar d'entendre aquella història i al final trobar, com les grans novel·les, un final apoteòsic. Esclar, perquè és el que et deia també abans de començar l'entrevista, que hem parlat una mica, que si no estàs molt atent, com que ells fan personatges i a més ells hi ha moments que és en viu i és en directe, que és en present la història i després canvien i tornen a ser el director i l'alumne, diguem, has d'estar molt atent, saps? Perquè pot dir, oi, estic com una mica desconcertat. I a més l'obra comença molt amable, hi ha moments que el públic li fa molta gràcia i riu, inclús, i llavors el públic es relaxa molt. I llavors la segona part és quan realment comença la història. És una història que conmou, que emociona i que algunes persones amb les que he pogut parlar que l'han vista, estan per aquí per la porta del teatre i han vingut a tornar a veure-la, recorden aquelles emocions asseguts a la cadira. Diu, va ser molt emocionant quan es va fer la funció aquí a Barcelona fa 18 anys i ara hi tornem i venim al Teatre del Raval per reviure aquells moments intensos. Sí, és veritat. Mira, no fa gaire jo estava a la taquilla i va venir una noia em voldria comprar i tal, vaig a treure diners i això. I llavors jo estava i vaig esperar i torna i diu, perquè a vegades hi ha gent que diu ve a preguntar i després potser no torna. I torna i em diu, és que mira la pell, tinc la pell de gallina, només de pensar que jo la vaig veure a la Villarroel i em va agradar tant, diu, tot ho van fer amb 2 caixes, I ella no sabia que jo era la directora. I llavors dic, sí, tot ho van fer amb 2 caixes, una meravella. Per això els que no l'hem vista hem de venir al Teatre del Raval a veure-la i els que potser ja la van veure han de tornar perquè és una d'aquelles funcions Carmelo que si alguna vegada la projecten o la plantegen en algun teatre, com és en aquest cas el del Raval, és una bona ocasió per veure bon teatre, de qualitat. Sí, jo crec que sí, almenys és un teatre de text. Jo penso que la paraula és el més important en el teatre. Ara estem amb això de les imatges per segon, tot ha de ser molt ràpid, la gent no escolta. I jo crec que això és important perquè la paraula és el que et fa i et transporta a mons imaginaris fantàstics, però després hi ha el subtext, que en teatre sempre diem que el subtext és el que no es diu, però que és el que la paraula fa que tu, el cos i la ment, diguem, fa el subtext perquè l'espectador entengui el que tu dius. Per tant, vull dir que, esclar, jo crec que sí, que jo estic molt satisfeta, també t'ho dic. A veure si la gent i el públic s'hi enganxa. Sí, perquè, clar, nosaltres portem ara temps que les obres tenen molt èxit, tenim molts espectadors. L'última obra han passat 15.000 persones i esperem que aquesta també al públic li agradi. De fet, ho fem per això, però és el públic qui dirà. És el públic qui mana. És el públic qui mana. De tota manera, Empar, et volíem felicitar perquè sabem que de les sales petites de Barcelona, dels petits teatres, aquest, precisament el Teatre del Raval, és el que més espectadors acumula, és un mèrit teu i de tot el teu equip, del Teatre del Raval, d'una lluita constant per programar bones obres de teatres amb bons actors i apostar pel teatre, potser amb aquelles funcions clàssiques o modernes, innovadores, però que teniu certa gràcia i feu que el Teatre del Raval estigui molt present en la gent quan mira la cartellera. Sí, perquè per mi un dels objectius és fidelitzar públic. Jo sempre he estat molt preocupada perquè la gent vagi al teatre. Jo crec que sempre pensem en el futur del teatre. Jo penso que el present també és molt important i crec
que és important que d'alguna manera molta gent que va poc pensi que potser en una sala petita es trobaran coses que no... I crec que el fet que ja tenim seguidors del Teatre del Raval, otro éxito del Raval, esperem que la propera sigui la meitat de la bona, que això, clar, t'omple de goig. I penso que és el que aconsegueix el Raval, fidelitzar un públic i no sempre fas diana, perquè no a tothom li agrada tot, i de vegades hi ha obres que són comercials, com és una Agatha Christie, que a nosaltres les que hem fet ens han funcionat molt bé. M'agrada molt fer participar el públic. Ja veuràs que en aquesta també han d'esbrinar que... Ara no puc dir la pregunta, però llavors entren en un sorteig i llavors el que guanya té un sopar i unes entrades també. I quan vam fer el testimoni de càrrec hi havia el jurat, te'n recordes que havia venit el jurat? També era gent del públic del carrer que els vestíem. M'agrada molt que participi el públic amb les obres. I és una tasca que és dura, perquè en aquests moments tenim pocs ajuts, però és la meva vida i jo soc creadora i quan m'aixeco al matí no em puc canviar la careta, és la que tinc. Doncs en part per tot això que ens expliques, felicitats i sort amb aquesta nova aposta del Teatre del Raval, amb aquesta funció tan misteriosa, penetrant, tensa i que ens farà passar, que és el que volem, una bona estona al teatre. Gràcies. Doncs moltes gràcies a vosaltres.